Oli! Hola, Loli. On vas? A un hotel que des que va marxar el Lula Lula estic molt sola i necessito desconnectar. Vale, adeu! Bueno, Lucy, comença la nostra setmana de relax. Què et sembla l'hotel? Ja, clar, els micos no parlen. Potser això no serà tan entretingut com creia. On està? Ja fa temps que el meu tiet m'ha dit que venia. El François, que estrany. Crec que s'ha perdut. Si ha vingut un munt de vegades. No ho sé, el vaig a buscar. Hola, Jordi, ja m'han dit que ve el François. Que bé, ens avenim molt. Ah, clar, d'això. Qui ets? Soc la Sofia, Sofia? la del quart. Si al quart hi viu l'Anton. Soc la seva dona. És veritat! Quina conversa més masclista que vam de tenir. D'això, on anaves? A buscar el meu tiet, que s'ha perdut pel camí. Per tot un company perdut anem a buscar-lo. Què fa aquest aquí? No ho sé, marxem? François, on ets? Per tant, François, Tiet! on està? Potser ha anat a veure la meva mare a l'hotel on està allotjada. Anem a veure? No perdem res per provar? Pedra, paper, tisora. Però, filla meva, aixeca la pota o alguna cosa que no li poses il·lusió a la vida. Mama, que està aquí el François. No, perquè hi hauria de ser. Per res, crec que hem fracassat. Un viking mai fracassa. Excepte aquest cop. Adeu, mama. Adeu, fill. Bueno, nosaltres també marxem. Hola, Conchi. François, què fas aquí? Re, que m'he perdut anant a veure el Jordi i sabia que estaves aquí i he dit, doncs passo a saludar-la. Saps si em busquen? No sé, crec que no.